Tot seguit passo doncs a donar-li la paraula al senyor Antoni Arasans. En lloc, agrair la invitació rebuda per comparèixer avui davant d'ús vostès i poder així explicar l'ajuda de pares i mares usuaris de l'Escola d'Iniciativa Social de Catalunya. Des de l'any 83, la FAPEL està donant a terme una tasca de sensibilització entre les famílies perquè arribin a conèixer bé els seus drets i deures en l'àmbit de l'educació. I juntament, com vostès ja saben, amb la resta de la comunitat educativa, l'any 2006 vàrem signar el Pacte Nacional d'Educació, que entenem és una fita important per aquest país. Ara bé, fa poc temps, l'actual govern de l'Estat va defensar la necessitat de paralitzar l'aplicació de la LOCE, fonamentalment perquè era una llei que havia nascut sense el consens social i polític necessari. I avui a Catalunya ens podem trobar amb una nova llei que pot néixer sense el consens mínim que asseguri la seva estabilitat i pluralitat. Des del nostre punt de vista, el text, o sigui, presentat al Parlament per a la seva tramitació, no suposa l'avanç que l'Escola de Catalunya necessita. És a dir, creiem que es pot perdre una oportunitat històrica per redreçar correctament els problemes educatius del país i per això el nostre sentit de la responsabilitat ens obliga a manifestar-ho en el moment adient i de la manera més clara i respectuosa com sempre hem fet. Des del primer moment de la meva intervenció vull deixar clar que la FAPEL ha treballat i ho continuarà fent per a la implantació dels acords, o sigui, presos en el Pacte Nacional. I dic això perquè volem evitar que l'educació quedi exposada a les veleïtats del partit o partits polítics que estiguin al govern en un moment determinat. També volem advertir que no acceptarem versions manipulades del que diu el pacte. Sovint ens hem vist obligats a visitar jutjats, vostès ho saben, per evitar veritables injustícies, o sigui, plantejades des de la mateixa administració. No ens agradaria visitar de nou els tribunals el dia següent de l'aprovació d'una llei que sigui inacceptable, que no fos una llei de país. Feta aquesta precisió inicial, permetin-me un petit anàlisi sobre el que entenem de l'educació i el seu entorn polític. La tasca dels polítics en educació i, en conseqüència, la política educativa que resulta de la seva acció no hauria de ser fruit d'un exercici intel·lectual realitzat en abstracte. Més aviat és tot el contrari. Així doncs, la política educativa s'haurà d'examinar considerant el tot que la integra. Entre aquests factors que condicionen la política educativa a Catalunya figuren en lloc destacat aquells que la regulen des d'una perspectiva autonòmica, estatal i internacional. Catalunya, com a autonomia que forma part d'un estat, està integrada en organismes internacionals que s'han dotat de normes legals per al seu funcionament. Estem subjectes a contemplar en la nostra política educativa l'ordenament legal que emana d'aquests organismes i estructures tant nacionals com supranacionals. Vostès saben, senyors diputats, que la Constitució espanyola contempla expressament el compromís de l'Estat de respectar els acords i tractats internacionals subscrits segons els termes que es recullen al seu articulat. En l'article 96 de la Constitució espanyola, els poders públics assumeixen aquests compromisos jurídics. I en l'article 10.2, que és un article que s'ha revelat fonamental per interpretar qüestions relatives als drets i les llibertats en educació, es recorda en la seva redacció que les normes relatives als drets fonamentals que la Constitució reconeix s'interpretaran de conformitat amb la Declaració Universal de Drets Humans i els tractats i acords internacionals sobre aquestes matèries ratificats per Espanya. Segurament ens sona el que acabo de dir perquè és el mateix que diu l'Estatut d'Autonomia en el seu article 4.1, que el voldria citar després, però bé, ja l'hem citat ara. Fetes aquestes precisions, el que demanem, i per això estic aquí, senyories, és que el govern autonòmic fixi les principals exigències per a una política educativa social i democràtica segons la doble dimensió del dret a l'educació. Per una banda, és un dret prestació, i per altra, un dret llibertat. I per això que m'atreveixo a fer un resum de tots aquests tractats en 5 principis. Llibertat d'ensenyament en la doble i clàssica dimensió de llibertat d'expressió docent i dels particulars a crear i dirigir centres d'ensenyament evitant la discriminació del projecte educatiu. Llibertat dels pares a escollir per als seus fills l'educació i escoles diferents a les creades per les autoritats públiques que estiguin d'acord amb les pròpies conviccions, projectes i idees, evitant qualsevol tipus de discriminació.
La gratuïtat de l'ensenyament bàsic i també el batxillerat, independentment del tipus de centre on s'imparteixi, evitant la discriminació econòmica actual i més si comparem amb altres autonomies de l'Estat. La igualtat d'oportunitats consistent en el dret a un ensenyament sense discriminació en el seu accés, en l'exposició dels sabers i en el dret al lliure desenvolupament de les potències i interessos particulars, evitant la discriminació de l'equitat i de l'excel·lència, de la qual aquest país tan necessitats estem. El dret de tots els membres de la comunitat educativa a participar en els processos de presa de decisions i en totes aquelles qüestions que afectin els centres d'ensenyament que eduquen els nostres fills i filles. Fins aquí una exposició que no vol ser exhaustiva en raonaments, però sí amb il·lusions. Il·lusió de que s'arribi al nostre país una veritable llei d'educació bona per a tots, allunyada d'excessos ideològics, que sigui capaç de respectar la llibertat de tothom sense haver d'abandonar els drets que pertanyen a totes les persones, no perquè la doni un govern, sinó pel sol fet de ser persones. Vull fer notar que no us he comentat l'article 27 de la Constitució espanyola perquè dono per suposat que és conegut per tothom. Encara que sí, els vull fer un petit comentari. L'article 27 diu: tothom té dret a l'educació, punt seguit, es reconeix la llibertat d'ensenyament. Observin que no es proclama el dret de tots a l'escolarització, és a dir, el dret de tots els ciutadans a tenir al seu abast una plaça escolar, una cadira, sinó el dret de tots a l'educació en un marc de llibertat, la qual cosa suposa posar l'accent en la persona que és subjecte del dret. És una persona lliure a la qual la societat i els poders públics han d'oferir la possibilitat de desenvolupar-se i créixer en llibertat a través de l'educació. Repeteixo, el subjecte no és la cadira. Permetin-me la impertinència, però els recomano la lectura de la doctrina exposada pel Tribunal Constitucional en la primera de les seves